Vinalium, la nova botiga de begudes, vins i licors a Sant Andreu de la Barca. Vins de les millors denominacions d'origen. Productes de qualitat a uns preus imbatibles. Amb més de 900 productes diferents. Et costarà no trobar el que busques. Vinalium és la teva botiga de vins i licors de Sant Andreu de la Barca. Vine i tasta'ns. Sant Andreu de la Barca ha començat la celebració de la Diada Nacional de Catalunya, com ja és habitual, un dia abans de l'11 de setembre. I ho ha fet amb els actes organitzats per l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. A les 10, la cantada de veneres a càrrec del grup Els Pirates. I el tradicional rom cremat. Paral·lelament, a les 10 també ha tingut lloc la segona marxa de torxes, o acte organitzat per l'Assemblea Nacional Catalana de Sant Andreu, des de l'ermita del Palau fins la plaça Font de la Roda, a l'acabar amb l'encesa d'una estelada i una V-baixa. Ara és l'hora de votar i de guanyar. Una àmplia majoria de les forces polítiques representades al Parlament de Catalunya, amb el president de la Generalitat al capdavant, s'han compromès a convocar una consulta el 9 de novembre perquè la ciutadania puguem decidir a les urnes el nostre futur polític. Treballarem perquè res ni ningú ens impedeixi acudir a les urnes. El nostre repte és que el dia 9 de novembre guanyi el sí, sí. Arribada a la mitjanit, la lectura del manifest a càrrec de Marta Arcs, en el que ha destacat el moment que vivim i què significa la Diada d'enguany. Avui, primer de tot, la Diada Nacional de Catalunya de l'11 de setembre ha de significar-se més que mai com a punt de trobada que aplega i respecta les diferents sensibilitats que defineixen el nostre país. Un manifest que reconeix el dret a decidir del poble de Catalunya dins la legalitat. Demanem, doncs, amb una única veu, que dins de la legalitat Catalunya pugui decidir el seu futur, sense cap tipus d'ingerència. Sigui quina sigui l'opció ideològica que vulgui triar. En aquests moments hi ha diferents línies ideològiques que defineixen el futur que volem per Catalunya. La que aposta decididament per la independència del nostre país, la que proposa una nova vinculació amb Espanya dins d'una nova concepció territorial federal i la dels que opten per continuar amb el sistema actual o per reforçar el centralisme. Independentment del futur que desitgem per Catalunya, el que resulta fonamental en democràcia és que els ciutadans d'un territori que té un sentiment de nació tenen dret a decidir el seu futur com a poble, nació o estat, de forma pacífica i democràtica. I per acabar el manifest... Des de Sant Andreu de la Barca volem deixar clara la nostra aposta per la diversitat, per una Catalunya forta, cohesionada, diversa i amb dret a decidir, que continua amb la seva vocació de terra d'acollida, on tothom tingui cabuda i on tothom pugui sentir-se feliç, on tothom pugui viure amb dignitat, amb treball i amb uns serveis públics dignes i justos. Seguidament, s'ha enlairat una senyera a càrrec de membres del Centre Excursionista Pitallat, que ha omplert tot el campanar de l'Església de Sant Andreu. La cantada de l'himne nacional de Catalunya, Els Segadors. La ballada dels gegants, l'Andreu i la Quimeta. I els focs d'artifici han donat el tret de sortida pels actes centrals que es duran a terme demà, dia 11 de setembre, a la plaça 11 de setembre, a partir de les 12 del migdia.